Hem de pensar que si tirem la vista enrere, històricament, sempre que s'ha conquerit o s'ha colonitzat un territori, de les primeres coses que s'han fet ha sigut intentar apagar la llengua nativa per qüestions polítiques, d'estratègia, finalment polítiques, no? Lluites de poder, etc. Això ja ens ho sabem. Aleshores, aquests prejudicis que hi ha amb les llengües minoritzades han sigut construïts. El parlant d'una llengua minoritzada no tria voluntàriament apartar-se de la resta de la societat. És una qüestió imposada per circumstàncies externes perquè hi ha un cert interès. I també perquè els propis parlants els han assumit i els han validat. No és que siga una decisió 100% lliure. Si tingueren les mateixes oportunitats, potser no ho farien. Aleshores, des d'ací ja comença aquesta diferenciació. Per una banda, crec que normalitzar aquestes llengües és una forma de rescabalar un poc els seus parlants, precisament per tots els prejudicis que han patit ells i els seus avantpassats pel fet de parlar una llengua. Però més enllà d'això, si normalitzes una llengua, la visibilitzes i la dignifiques d'alguna manera. Per tant, normalitzes, visibilitzes i dignifiques els seus parlants. Els estàs reconeixent com part de la societat i això ja és pau i cohesió social.